La Biomarató és un esdeveniment de ciència ciutadana marina. En aquest cas utilitzem Minka, que ve a ser com una mena de xarxa social, que el que fa bàsicament és poder compartir totes les fotos que la gent va fent i entre totes i tots les acabem identificant. La competició en realitat intenta agafar les 3 províncies costaneres de Catalunya i en cada una d'elles s'han premiat la gent que ha aportat més observacions o les observacions que s'han considerat més boniques o les fotografies més boniques. Una medusa au ferrat, que encara que sembli increïble, es troben aquí a Barcelona durant quasi tot l'estiu, i una daurada, que no només les trobes a la llotja, sinó també les tens aquí mateix a la Barceloneta. Trobes gent afí a lo que a tu t'agrada, que sempre és important, i després la satisfacció d'aprendre. Que el que abans deies, això és un peix, doncs ara el sé identificar, li puc posar nom i cognoms. M'he de preparar la càmera, baixar, i a vegades una apnea te pot ser de 30 segons, molt senzilla, o una apnea llarga de minut i mig. El que més m'agrada de poder participar en això, que la gent coneixi les espècies. Per així és l'única forma que hi ha per poder-les cuidar. Per exemple, en un treball que vam fer des de l'any 2018, vam trobar més de 500 espècies. Llavors, qui s'ho pensa que a una platja de la ciutat de Barcelona podries trobar 500 espècies diferents de tot tipus de vida? Yo sabía que las esponjas estaban en el mar, pero no sabía que eran unos animales, cómo viven, lo que hacen, y que en una pared puede haber tantas especies diferentes, ¿no? Y entonces, más que la competición en sí, me ha gustado porque he aprendido muchísimo. A banda de la participació, que ha estat molt bona, hem de pensar que hem triplicat les observacions que vam fer l'any passat. L'any passat en vam fer 20.000, aquest any ja n'hem fet més de 60.000. Realment ens fa falta aquest continu incorporació d'observacions al llarg de tota la costa, que això els acadèmics no ho podem fer bàsicament perquè no som prou gent. És a dir, quantes més mirades tinguem, més ulls, més es veu.